Moltes gràcies, senyor president. Jo volia començar la meva intervenció només amb dues paraules. Per què? Per què fer una llei que vostès mateixos ja han dit que no pensen fer servir? Per què fer una llei per investir algú que no podrà ser investit? Per què desatendre un dictamen contundent i unànime del Consell de Garanties Estatutàries? És que no confien en els seus membres? Per què volen aprovar aquesta llei per lectura única? Mirin què diu el Consell de Garanties Estatutàries literalment. Cito: el mecanisme de lectura única s'hauria de restringir a supòsits d'ampli consens entre els grups parlamentaris o de regulacions d'escassa entitat que hagin de ser aprovats per raó de l'interès general. Ahir mateix en aquest ple vam tenir un exemple magnífic d'aquest supòsit amb motiu de la llei Romero, de la moratòria de l'exigència de la tercera llengua en els estudis universitaris. Més cites literals del dictamen del Consell de Garanties. Prescindir del tràmit de ponència i el seu informe, de les compareixences prèvies a l'obertura del termini d'esmenes i el treball en comissió amb el corresponent dictamen van en detriment de l'exercici de l'acció dels parlamentaris, especialment els de la minoria. El Consell de Garanties, com ja ho va fer els passats 6 i 7 de setembre, els adverteix que no trepitgin els drets de la minoria. Segueix el dictamen del Consell. La lectura única no esdevé una opció gaire adequada en casos d'elevada sensibilitat social o política en la matèria del qual es dona una evident manca de consens mínim entre les forces parlamentàries. I vostès pretenen saltar-se això per canviar ni més ni menys que el procediment d'investidura del president de la Generalitat i la forma de prendre decisions del govern. Encara més cites literals. Les lleis de desenvolupament bàsic, almenys en els seus elements més substantius, no poden ser aprovades ni reformades pel procediment legislatiu de lectura única. Més cites. La configuració singular de les lleis de desenvolupament bàsic esdevé contradictòria amb el caràcter excepcional, abreujat i simplificat del procediment parlamentari de lectura única. Fins i tot, i una altra cita, la darrera, la tramitació parlamentària elegida és una incompatibilitat insalvable respecte de les prescripcions de l'Estatut i el mateix reglament del Parlament. L'anterior legislatura va descarrilar definitivament quan vostès van decidir desatendre els criteris del Consell de Garanties respecte de les lleis del referèndum i de transitorietat jurídica. Els hi demanem, els implorem, si volen, no caiguin novament en el mateix error. Després diran que l'Estat no els deixa, però el cert és que al nostre país no li convé. I ens ho diu el Consell de Garanties Estatutàries de Catalunya i no Madrid. Moltes gràcies.